Bon dia, nens i nenes de P4. Com esteu? Espero que tots estigueu molt i molt bé. Avui anem a treballar amb una lletra que us va presentar l'altre dia la senyoreta Olga. I és la lletra N, la N majúscula i la N minúscula. L'altre dia ens explicà el conte del Nil i la Núria, uns germans que van sortir a jugar i van estar menjant-se el berenar de natilles amb nata que li havia preparat la seva mare i van pensar quina seria la següent excursió que els agradaria fer. I van dir que demanarien als pares que volien anar a la neu. Molt bé, en aquest conte, si us hi fixeu, hi ha moltes paraules que tenen la lletra N. Nosaltres avui el que farem primer és mirar quan aquestes lletres es donen la mà, com sonen. Tenim na, quan la N li dona la mà a la E, tenim la ne, li dona la mà a la I, tenim la ni, quan li dona la maneta a la O, tenim la no, quan li dona la mà a la U, tenim la nu, molt bé. I això ho fem quan la primera lletra, la que dona primer la maneta, és la N. Sonen na, ne, ni, no i nu. Però què passa quan es posen al revés? Quan la primera no és la lletra N. Quan la primera són la A, o la E, o la I, o la O, o la U. Anem a mirar-ho. Aquí tinc preparat com sonaria quan davant no hi ha la lletra N. Quan davant tenim la lletra A. Sona an. Molt bé. Quan primer va la lletra E, sona en. Fantàstic. Quan davant tenim la lletra I, sona in. Molt i molt bé. Amb la lletra O, on. I amb la lletra U farem un. Molt i molt bé. Quan tenim aquestes lletres, sabem que podem llegir paraules que tinguin la lletra N. D'acord? I podem llegir paraules com serien, a veure, pensem, anem a pensar, anem a reflexionar. N amb la A, nata. Aquesta la podem llegir perquè ja coneixem la N i també coneixem la T. Quan la N li dona la mà a la A, fa na. Quan la T li dona la mà a la A, fa ta. Na, ta. Ho feu superbé. També podem trobar paraules que tinguin més Ns. Ne, na. Molt i molt bé. Ni, nu. Com els que fem amb la neu, oi? Els ninots. No, us. Nus. El que ens fem a les sabates. També té la lletra N. Molt i molt bé. Us he preparat uns embarbussaments com els que diem a l'escola, que a vegades ens fan riure tant, que fan servir la lletra N. Un embarbussament que diu 9 nous i una 9 fan 10 nous. Qui té la nina de la nona? La nina de la nona la té la nena? La nena no té la nina de la nona. La nina la té la nona. Us vull proposar que busqueu entre les coses que teniu a casa, com ja vam fer molt i molt bé amb altres lletres, coses que tinguin la lletra N. Podem buscar coses, imatges que tinguem per casa i que tinguin la lletra N al davant, també alguna que tingui la lletra N al mig i alguna que tingui la lletra N al final. Al davant podria ser Nil, com el nom del nen del conte. Al mig podria ser com la paraula manta. Tots a casa en tenim una, oi? I una paraula que podria tenir la N al
al darrere podria ser nan, com els de la Blancaneus, els 7 nans, oi? Ara farem servir la clau de la forma. Per què la de la forma? Perquè per aprendre molt bé a fer aquestes lletres també hem d'aprendre molt bé com s'escriuen, des d'on hem de començar i on hem d'acabar. Així que jo he preparat un material per poder fer-ho. He pensat que podeu preparar amb els papàs o podeu demanar que us imprimeixin o us escriguin en un full la N majúscula i la N minúscula. Quan els tinguem preparats, aquest full el posarem a la taula i prepararem amb trossets de paper, prepararem boletes per fer la lletra N. I quan tinguem moltes boletes, jo ja en tinc unes quantes de preparades, veieu? Ja en tinc moltes de boletes. El que farem és agafar una barra de cola i posar-la en el paper. Començarem posant una mica i enganxarem les boletes. Començam des de baix, pujant ben amunt, baixant pel mig i quan arribem a baix tornem a pujar. I així haurem fet la N majúscula. Per la N minúscula també podem fer-ho amb boletes. I començarem des de la maneta del principi, pujarem, baixarem fins a baix, tornarem a pujar pel mateix camí i baixarem, baixarem, baixarem fins a la maneta que té al final. D'acord? Recordem, també ens ho va explicar, que és molt important que les manetes estiguin ben fetes perquè quan hem d'escriure són les manetes amb les que s'ajunten i es fan amigues amb les lletres del costat. I així és quan podem posar diferents paraules. Molt bé. Aquesta feina la podeu fer amb boletes. També la podeu fer com la fem a vegades a l'escola, que la fem amb cigrons o amb mongetes. També la podeu fer amb sorra de colors. També la podeu fer amb gomets. La podeu fer punxant de diferents maneres. L'important és resseguir molt bé aquest camí. Resseguir molt bé el traç de la lletra N, que és la lletra que ara estem treballant. Fantàstic! Us he preparat en aquest cistellet, un cistellet de lletres, d'acord? Les tinc preparades per quan necessitem escriure. Vosaltres també les podeu tenir a casa. Els hi vam explicar als papàs que podien imprimir aquestes lletres. També que si no tenien impressora, perquè pot ser que alguns no en tinguem d'impressora, les podien escriure. Us va donar una idea molt divertida, l'Olga. Les podíeu fer en taps, que sí? Podíeu agafar taps de les ampolles, els papàs us escrivien les lletres i amb aquelles lletres podíem muntar paraules, com ens va ensenyar l'Olga en la lletra T, oi? Que posava paraules amb els taps com si fossin les caixes de lletres. Podem fer-ho de manera diferent. Si podem imprimir-ho, tenim la caixa de lletres, les lletres com les que tenim a l'escola, i si no, podem inventar diferents coses. Podem fer-les en cartrons, podem fer-les en papers, d'acord? Jo les he preparat aquí. I aquí tinc diferents lletres, d'acord? Aquí he buscat la lletra que avui treballem, que és la lletra N. I per poder posar paraules, el que he preparat és tenir les lletres A, la E, la I, la O i la U, perquè si necessito fer paraules, necessito tenir diferents lletres per poder fer aquestes paraules. Perquè pugueu fer les paraules, jo us aconsello que endreceu les lletres en muntanyetes i així serà més fàcil que podem fer paraules diferents. Anem amb la clau del canvi. Com canvien totes aquestes lletres quan jo faig que es donin la mà? Quan uneixo totes les vocals amb aquestes consonants que ja conec. Per exemple, he preparat aquestes lletres. Si jo les endreço, posaria la N amb la E, es donen la maneta, NE
I ara buscaria una altra lletra que podria ser la T. Net. I aquesta d'aquí. Ta. Neta. Molt i molt bé. Quan ja heu preparat la paraula amb les lletres de confegir, podem passar a escriure-la en un paper. Molt bé. Primer la N, després la E, NE, la T i la A. Neta. Hem copiat la paraula que havíem fet amb les lletres de confegir. I així podeu continuar amb totes les paraules que creeu. En podeu fer moltes, I a mi m'encantaria que me les ensenyéssiu. I a les vostres senyoretes també. Així que podeu fer paraules amb les lletres de confegir. Després agafeu un paper i les copieu i podeu fer una fotografia i compartir-la amb la vostra senyoreta, que segur que estarà molt contenta de veure que bé i que bé treballeu. Espero que us hagi agradat aquesta activitat. Estic molt contenta perquè veig que esteu aprenent molt, que us esforceu i treballeu moltíssim. Envieu moltes fotos de tota la feina que feu. Tot i que és difícil, perquè a vegades aquestes coses les apreníem a escola, les fèiem tots junts i ens ho passàvem molt i molt bé, ara les aprenem a casa i tenim la sort de que ens ajuden el papa i la mamà. I si alguna cosa no la sabem fer, no passa res. L'important és intentar-ho, perquè qui s'esforça, aprèn. Us felicito, campions. Cuideu-vos molt.